s'acaba de donar sortida a la cursa més antiga del calendari català, de les que existeixen. Es va fer la primera edició a Vider en 1916, un 9 de gener de 1916, l'altre dia ho comentaven, ja no només aficionats a l'atletisme, sinó gent que parla de la història de Catalunya, doncs que la cursa més antiga del calendari català és aquesta, la del campionat lliure. Amb el dorsal groc els atletes absolut, amb el dorsal blau els atletes sub-23. I veiem, destacaríem la presència ja en el lideratge de la prova de l'atleta Nahuel Caravanya, l'atleta andorrà, que va participar en l'últim campionat d'Europa de cross amb la 67a posició i va també participar al Mundial de Budapest aquest estiu en la prova de 3.000 metres obstacles. De Catalunya sub-23, el 2022 i el 2023 i aspira a tot en el seu debut a la categoria absoluta. El campionat d'Espanya sub-23 l'any passat en 3.000 metres indoor, sisè al campionat d'Europa sub-23 de 5.000 metres indoor. Bé, s'acaba la volta petita, la volta C, amb Ismail Atriqui, l'atleta del GEC, encapçalant un grup molt nombrós. Veiem a l'Adam Maixa també amb la samarreta de l'Adidas. Hem vist també
perquè la federació aposta per nosaltres. I això és I arremangar-se un munt de voluntaris. Més o menys quanta gent col·labora en fer aquell cross? Bueno, la veritat que aquest any ha sigut més just, hem treballat molt la gent que estava. Molt bé, moltes felicitats i gràcies per mantenir viva la flama del cross. Passem a la presidenta de la Federació Catalana, després d'aquest motiu. Ahí va Pe, ahí va Pe. Que ens ha deixat fa pocs dies una notícia molt trista que ens va arribar, perquè com també s'ha dit, ella va ser als anys 70, de la dècada dels 70-80, la seva gran dècada, dels 70-80, va ser com va aconseguir doncs, tot el que tots coneixem, no? Va ser la primera atleta que va anar a uns Jocs Olímpics. i sales complementàries, més de 2 milions d'euros d'inversió, i per tant jo espero veure-ho igual que vosaltres. Bé, de fet, aquesta zona dels speech tenim aquí els líders de la cursa sub-23 i sub-20. Veiem el Marc Fernández liderant la cursa sub-23, ara Maijo, el Nahuel Caravanya, el Jordi Torrents, entre d'altres. Sempre molt interessant els Jocs Olímpics i la participació de les...
Última volta pels líders de la cursa gran masculina. I dirien que és Jordi Torrents, el segon classificat per davant d'Adam Majó. Jordi Torrents, que va destacar poderosament en l'atleta del Viquila, que estic un altre cop lluitant per les medalles. Atenció, doncs, per la plata. Atenció, doncs, per la plata entre l'Adam Majó i el Jordi Torrents. Per la primera plaça, sub-23. Ja tenim aquí l'atleta Ibrahim Ura. Ibrahim Ura, l'atleta del Fent Camí Mislata, primer classificat. Adam Majó, que debuta en la categoria amb un subcampionat després de ser 2 cops campió de Catalunya. Sub-23, segon classificat l'atleta d'Adidas. I Jordi Torrents, ben retornat aquest bronze per l'atleta ballesà del Viquila. Entre l'atleta Nahuel Caravanya d'Andorra. Atenció, Eric Lore, campió sub-23, l'atleta del Cornellà. Xavier Badia, entra en aquests moments Marc Fernández, segon classificat, l'atleta de Montgat. Ben tornat Marc, classificat en sub-23, l'Ismail Triqui, del GEC, quart classificat sub-23. Quart classificat dèiem en Roger Súria. I anem amb el lliurament de premis a la categoria sub-23 absoluta femenina. Farà el lliurament de premis el president del grup atletisme Lluís Mataró, Ruth Martí. Brussel·les, ara ja atleta sub-23, debuta amb aquesta medalla de bronze. Subcampiona de Catalunya. La guanyadora sub-23, tercera absoluta. Inclús bastant a davant del que és la cursa absoluta. Ha sortit el cross que tu preveies o ha hagut alguna cosa que t'ha sorprès? Bueno, la veritat és que no esperava entrar tan endavant. Aquesta última setmana no he tingut les millors sensacions, però no sé, avui he sortit controlat, he anat progressant en carrera i mira, ha sortit això, ha sortit aquesta primera cursa. El cross de Mataró, què tal? És dur o
tens més temps per recuperar i per tant arribes a tornar a pujar amb molta força. De cara a Getafe, tens alguna aspiració? No, la veritat és que no. Intentarem fer el millor possible, però de veritat no tinc cap expectativa. Doncs molt bé, seguirem les teves passes i esperem que segueixin aquests èxits. Sortint a la cursa Special Olímpic. A Catalunya hi ha campionats específics de categoria Special. No és aquest cas avui, però sí que està integrat dintre dels 50